Antonio Fernández en tenis, Sonia de la Cruz y Antón Rozas en pádel mixte, Esther Olmo y Marc Rozas en pádel femení y Sebastián Alfaro y Manel Mané en pádel masculí. Aquests són els guanyadors de les finals de tenis i pàdel que es van celebrar dissabte passat a la zona Àster de l'Hospitalet de l'Infant. Aquestes finals van començar a les 10 del matí i posaven punt i final a una lliga que va començar el dia 1 de desembre. En aquesta lliga hi van participar 20 parelles masculines, 16 de mixtes i 8 femenines, la majoria de les quals són del municipi. L'1 d'abril està previst que comenci la lliga de tenis, frontenis i pàdel. El tenis té la seva dificultat, és molt més tècnic, perquè el recorregut és molt més llarg de pilota, no? En canvi, el pàdel s'agafa amb més facilitat. El que passa és que jugar el bé també costa molt, eh? Tant un com l'altre. A veure, ara tenim per organitzar la lliga que és de tenis, de frontenis i de pàdel, i començarem l'1 d'abril, està programada començar-la, i acabarem el juny, l'11 de juny, aproximadament. I la inscripció està oberta fins al 27 de març. Els trofeus d'aquestes finals celebrades dissabte s'entregaran al juny, juntament amb els de la Lliga, que començarà aquest mes d'abril. Vamos con la...